se'n depengués la seva salut, la seva felicitat eterna, la seva vida, fins i tot, tampoc podria fer res perquè no compleix les condicions perquè se li pugui concedir aquest crèdit. Ni aquest, ni cap. Punt i final. Punt i final? Em sap greu, però sí. La normativa. Exacte. És punyetera, aquesta normativa, I ara, si m'ho permet, he de... I diu que no canviarà d'opinió. Però és que pensi que això em posa en una situació realment difícil. Amic meu, el vent, ja ho sabem, no sempre bufa a favor. Ja pot anar-se'n? Aquesta de la foto és la seva família? Disculpi'm, però tinc feina. Hi ha altres clients... És guapa la seva dona, eh? Sisplau, per última vegada. Em faria el favor de sortir? No m'ha contestat la pregunta. No, ni penso contestar-la. Surti del meu despatx ara mateix. Només per curiositat. Havia dit que no penso. No puc fer cap recomanació. Però vostè és el director, té un marge de decisió. Segur que... Sí, tinc un marge. Esclar que el tinc, però no el penso fer servir amb vostè. He parlat prou clar? Sí, i tant. Parla vostè amb molta claredat. La resposta és no. No hi ha crèdit. No. Ho he entès. Gràcies. I tu aquests diners? Sí, això ja... Sí, em pensava que potser no... Amic meu, tothom necessita diners. El problema és que jo no puc donar diners a tothom. Sí, però en aquest cas ja ho veurà, serà diferent. Sisplau. Serà diferent perquè en aquest cas, si vostè no em dona el crèdit, no tindré més remei que... Perquè em calen de debò aquests diners. No és un caprici, és una emergència. Si no me'ls dona em veuré obligat a... I no ho voldria fer, que consti. Aquestes coses no són agradables, tampoc per mi, encara que vostè pugui pensar el contrari. Però vull que ho entengui. No em queda altra sortida. Vostè no em deixa cap altra opció. Ho entén, això? No tinc clar què és el que he d'entendre. Que m'obliga a prendre una postura de força. Quina postura? Si vostè no em dona el crèdit,